I reafirmem aquesta voluntat de compromís amb la ciutat, perquè no és la nostra voluntat d'aquesta formació política posar pals a les rodes a ningú, sinó venir a contribuir a la millora de la ciutat. Però, per poder-ho fer, des de l'altre cantó ha d'haver-hi la capacitat i la voluntat d'escoltar. Vostè parla d'una ciutat amable, en termes de sostenibilitat, només li faltava dir eficient, i això ens agrada que facin també seves les propostes que nosaltres hem estat explicant durant molt de temps. El que sí que té és un projecte de ciutat de futur, una aposta decidida i definitiva per un pla de transformació urbana que connecti el centre amb els diferents barris a través de trajectes verds, agradables i pacificats, i l'adquisició de terrenys o edificis que permetin afrontar alguns dels reptes que tenim com a ciutat. Fet que el vapor nou, tot aquell nou espai de transformació urbana amb una bona passera, siguin nous punts de centralitat de la nostra ciutat. Amb la qüestió de la segregació escolar, ja sigui a través de la OME, ja sigui a través d'una bona zonificació escolar que permeti treballar en aquesta segregació, com pot ser el pla director de bicicleta i la redacció d'alguns dels seus projectes executius, que és que se superi el límit de la regla de la despesa. Ens sembla molt positiu que aquesta ciutat superi aquest límit, perquè hem defensat sempre que els diners han d'estar al camp, els diners han d'estar disponibles per a la ciutat, perquè creiem que és molt més important que els diners els tingui la ciutat per defensar els interessos d'aquesta ciutadania, per exemple, amb les qüestions de l'habitatge social, que no serveixin per eixugar el deute d'un estat espanyol que el que fa després és incrementar la despesa militar o la despesa de la monarquia. Proposaria que en el govern de la Generalitat també facin servir aquesta filosofia, aquest criteri de és millor tenir diners per les escoles, diners per la sanitat, que no tenir i bloquejar uns pressupostos que ens afecten en definitiva a tots també. Gràcies.